De la informació de motor també n'hem destacat el Rally Dakar, i no per parlar de la competició, sinó de l'espai que ahir es va inaugurar al Museu de la Moto de Bassella, dedicat al rally més dur del calendari internacional. Dakarians com Isidre Esteve i Jordi Arcarons no es van voler perdre l'acte i van visitar amb deteniment les instal·lacions que acullen gairebé la totalitat de les motos que han estat campiones del Dakar, com la que va donar el triomf l'any passat a Nani Roma, o les de Peter Ancel, Cyril Nevé, Gaston Rayet, que aquesta setmana ha perdut la vida, entre molts altres pilots.